Ara, del modo que es talla, així tal qual es torna a ficar a la cassola. Amb el fogó apagat. Lluís, jo he vingut perquè l'Angelina i ara menjarà. Fa olor? En Lluís, que diu, això deu ser per menjar suar, que de Lluís de veritat. Si ara ja la talla. No, escuita, no. La vedella no... Hem anat una miqueta més ràpid, però... Sí, ja ho entenc, ja, Maria. Però ara, veus, ara us ho ensenyaré. Jo, normalment, quan la poso així, la deixo macerar. La deixo macerar una horeta o així. I és quan és tan bona. Ara això no vol dir res, això que hem fet. El que vol dir és el que farem. El gabinet no talla massa, poder, tan gros que és. Veus? Ara això es deixa macerar.